Think over that mantle of stars we cannot see. The city defines us. I think you're gonna feel. I don't want to lose you. This love has no real. Just throw up your big girl. I think you're gonna feel. I miss you cause you're a pretty soul. Be me cause I can love like you wanna do. I really want you to shine like you deserve to. I think your pity's beautiful and I've loved it too. And still I do. Of stars that we cannot see. The city defines us. I think you're gonna feel. I don't want to lose y'all. Cause love has no real. Just throw up your veil, girl. Forgive me, I'm a fool. Love is another fate degree for me. Let me speak to love that you reach your you. Like you wanted to. I really want you to shine like you deserve to. I think your beauty's beautiful now. I've loved it too. And still I do. Echando la tarde de sol y de brisa tierna, que no nos falte de fumar y que las flores no parezcan arte. No me seas cobarde, búscate otro estanque donde ir a pescar y que no se te haga tarde. Que nada sea en balde, yo quisiera besarte. Ya puse de mi parte, aunque no me canso de darte. Y dime qué debería tomar para no salpicarte en mi trance. Amaría formar una parte de tu arte. Debería contar las veces que me voy a amarte. Déjame fusionarme. Enséñame a aprender a borrar, aprender a crear en el mar o cantar. Permíteme volver a empezar, que las nubes se encal y vomitan el mar. Recull de les peces que agradaven a Marcel i el Xavi, que li ha anat el Xavi que les preparés. Sí. Ah, vale. Quatre hores de música. Hòstia, però has de passar. Sí, passa la llista. Clar, és que no m'he posat a descarregar-ho. No em puc posar-ho a descarregar. Que al final he pensat que portarà Bluetooth, ho porto jo a la llista. Però tinc una altra cosa que també m'agradaria llegir. Hi ha una cosa que tu vas canalitzar, dius. Bueno, sí. Et va semblar que havies canalitzat d'ell. Sí, bueno, cadascú, cadascú que t'ho escolti com ho senti, no? Jo ho sento bastant així, que és així. Sí. Qui vol voler? Llegiré, vale? Qui llegeix primer? El Xavi? El Xavi? Sí? Hombre? Vale. Començo, vale? Sí. Ja són moltes vegades que penso en escriure alguna cosa per tu, Tete. I o no m'hi poso o no trobo la manera de començar. Ni sé exactament el que vull dir. Ara ja fa un any que vas prendre un altre camí i no m'he cansat de repetir que no ha passat un dia en el que no pensi en tu. D'una manera o d'una altra has estat present. No vull que això sigui un escrit melodramàtic ni nostàlgic i se'm fa molt difícil que no sigui així. Perquè encara estic confós. Tot això ens ha vingut molt de cop a tots els que t'estimem. I cap de nosaltres crec que estiguéssim preparats ni sapiguéssim què fer davant d'aquesta tempesta. Encara que alguns dies ens veiéssim núvols que ens podien avisar, sempre procurava fer-nos veure el sol, encara que fos un raig finet de llum. I això ens feia no perdre l'esperança. Sort que he dit que no volia ser melodramàtic ni nostàlgic. Però dins de tota aquesta confusió, de tota aquesta tempesta de sentiments i preguntes, m'has ensenyat i he pogut aprendre moltes coses, que tinc molt clares. Que he estat beneït amb tot el temps
que hem pogut compartir. He tingut molta sort. Que l'amor i l'estima és l'adob que fertilitza les nostres vides. Ens fa créixer i ens ajuda a suportar els moments més foscos i durs, que a tots, sense excepció, ens portarà la vida. Que per molt empàtics que siguem els uns amb els altres, hi ha dolors i sentiments foscos, que són íntims i personals, i aquests són el nostre pitjor enemic, perquè som nosaltres mateixos i estem desfollats davant d'ells i per més o menys acompanyament que tinguem dels nostres estimats, estem sols en aquesta lluita. Que hi ha moments en què el millor que pots fer és deixar-te anar i deixar de pensar i donar-li voltes a tots. Que el més important és el que ens hem, és que, oh, perdó, és que ens hem d'estimar a nosaltres mateixos i entre nosaltres. I que t'estimo molt i estic molt content de tenir un germà com tu. Gràcies a les persones amb les que ens creu a la vida, fem el que fem i som qui som. I m'hauria agradat posar moltes més coses que m'ha ensenyat, no? Però he acabat aquí perquè volia vindre ja. He posat gràcies, Marcel, t'estimo. Bueno, en realitat he posat gràcies, Supercell, t'estimo. Gràcies què? Supercell, que li deia jo així sempre. Supercell. Supercell. Que maco, i bueno, quan ja estava així podia haver escrit mil coses i segur que havia deixat mil d'altres, no? Però... Superbonic. Gràcies. Bueno, llegiré. Sí, porfa. Va, a veure, va dirigit a mi, què? Però... Sí, jo li vaig demanar, dic... Perquè ella, durant un temps, canalitzava coses i va deixar de fer-ho. I un dia li vaig dir, que intenta una altra vegada canalitzar, a veure si t'arriba alguna cosa del Marcel. I li va sortir aquest text. Bueno, Mamuchi, com t'estimo. I que benedit n'estic d'haver-vos trencat el cor a tu i al papa. Veig el vostre dolor i no me'n puc estar d'intentar abraçar-vos, pesar-vos, d'estar a prop vostre, perquè em pugueu sentir, per poder-vos dir que em perdoneu. El que vaig fer va més enllà de mi mateix. Una força poderosa em va empènyer cap a la via. No era jo, mami, era un altre jo qui es va endur aquell tren. Ara no ho puc canviar, ni aleshores ho hagués pogut evitar. Una força intensa i arrasadora va provocar aquell greu despropòsit que em desprengué l'ànima del cos. Vull que sapigueu que l'amor no existeix tal i com la pensem. No existeix. Ara sóc arreu i puc avistar i sentir-ho tot des de la perspectiva del no temps. Res m'apressa. Un sol pensament em trasllada. Sóc llum, sóc energia, però sóc jo mateix, sense la limitació i el suplici de la ment. Ja res passa pel receptor, sóc l'emissor i, per sort, ja sé qui sóc més enllà del temps i de l'espai. Mare, estic sempre amb tu. Et sento, t'escolto i conec el teu grau de patiment. El conec perquè jo el vaig tenir durant tota la meva vida física. Un dolor que no em deixava gaudir. Un disc ratllat que em girava dins del cap i esdevenia una tortura, una gota malaia, com un corc, de vegades, o un taladre d'altres. Mira els senyals, adona't que en cada ocell que passa volant, en cada papallona, en cada bri d'herba que despunta, allà hi sóc jo. Allà estic, en una flor, una ploma, una pedreta, allà, per sostenir-te, perquè no t'enfonsis, perquè no perdis la teva essència, perquè no et deixis confondre per les aparences. Mereixes la felicitat, ser escoltada, honorada, perquè tens un cor tan gran que no et cap a dins del pit. Allà on miris, em veuràs. Allà on toquis, notaràs la calidesa de la meva mà. En cada vibració que et commogui, allà hi seré jo, sempre. Sigues feliç. Fes-ho per mi, Mamuchi. Sembla que em tiri floretes, però ho vaig sentir així. Sembla que ho ha dit ell. Per mi ho ha dit ell. I ho sento com que ho ha dit ell. No? I ja està. I volia que sapiguéssiu el seu missatge, que era que l'amor no existeix. L'amor. Que no existeix. I això és el missatge més clar que m'ha quedat, no? Que en una altra dimensió
ens trobarem. I potser entendrem coses que ara no les podem comprendre i no podem entendre perquè, collons, el Marcel es va fotre la via, no? O sí, per moltes coses, no? Però, bueno, més enllà d'això, estem aquí i ens hem pogut trobar. El dolor, evidentment, cadascú el porta a la seva manera, no? Com pot. Cadascú. I bueno, i tenir aquesta visió, no? Aquesta esperança de que un dia ho entendrem, no? Quins propòsits tenim cadascú a la vida i per què això ha passat i per què ens ha afectat, no? A tots nosaltres. Una gent que pràcticament no ens coneixíem, no? Bueno, ens coneixíem alguns, però amb Laura, amb l'Anna, amb tots us he vist alguna vegada, però jo em sento molt unida a tots vosaltres i a totes vosaltres perquè sóc com la família, no? Que em connecta amb el Marcel. I segur que vosaltres veu... Ha sigut ella. Bueno, ja està. Això és perquè et callo. I d'un text no l'havies llegit? Ah, bueno, és un text que he escrit aquest matí, però és un text que l'he fet jo de mal cor. I bueno, us el llegiré, però bueno, ja no em vull fer passar. A veure, el busco. Jo li dic amb ell, sigues feliç, petit meu, sigues lliure, sigues tal i com ets, tan dolç, tan sensible, tan... Que res et pesi mai més, que res et faci patir. Ara ets el vent, la gota d'aigua cristal·lina, l'oreneta, l'onada, la ploma, la papallona, el núvol. Descansa de tots els desconsols, dels desamors, dels rebuig, i estima't, i estima't, i estima't. L'amor no té límits. Ja proven ja d'enterbolir-lo i malmetre'l. Però ell se n'escapa perquè és la força primera de la creació i res ni ningú pot esvair la seva essència. Vola lliure, estornell. Ara tens la pau que tant anhelaves. Per molt que m'esforço, mai aprendré a estar sense tu. Mai. Quan el pit roig retorni a la tardor, tu seràs ell i ell serà tu. Jo seré allà, atenta, esperant el moment precís per abraçar-te i abraçar-nos. Fins ara, fill. De fet, m'inspira molta poesia, no, el Marcel? There's a time for the dinner, a time for the lunch, a time for the shower, and a time to wake up, a time for the day, time for the night, but the only thing I know is that I'm losing my time. Time for the dinner, time for the lunch, a time for the shower, and a time to wake up, a time for the day, time for the night, but the only thing I know is that I'm losing my sending all my love to the end of the line on a visiting day.
My mommy's outside, waiting in line for a chat through a glass. There's a time for the phone, 5 minutes to talk. Sending all my love to the end of the line on a visiting day. News from outside, but